els informes d'avaluació ambiental es doni una resposta d'una forma molt més ràpida de la que s'està donant ara mateix. I es pretén també que l'òrgan d'avaluació ambiental no atengui a criteris de caire polític, sinó que atengui a criteris de caire estrictament tècnic. L'ECO faci una feina prèvia que faciliti en els tècnics dels ajuntaments que es puguen donar les llicències urbanístiques d'una forma molt més ràpida. Hi ha un procés de regularització extraordinari que no és una amnistia. Per què? Perquè hi haurà un pagament. És a dir, s'haurà de fer projecte, s'haurà de pagar l'impost de construccions, s'haurà de pagar totes les despeses tributàries que corresponguen i, a més, s'haurà de fer un pagament extraordinari en forma de sanció.